independència que es vegi, Es veu. Va, com ha anat? Bé, molt bé. Bueno, vam treballar doncs, perquè la participació del poble fos alta, ho hem aconseguit. La gent, la veritat, que l'únic que podem fer és agrair a la gent que ha participat molt, s'han integrat molt amb el tema, s'han compromès molt, han complert. Tothom el qui va dir que sí ha vingut i ha complert amb el vot i estem molt contents. Com s'ha organitzat la votació avui? El local, la infraestructura, els voluntaris? El local ho hem fet al local social, que l'Ajuntament amb tot ens ha facilitat tot el que ens hagi fet falta. El jovent del poble s'hi ha compromès tots, han ajudat molt, jo he fet tot el que he pogut i el resultat és aquest. És una participació molt alta en relació a altres llocs, no? Sí, bueno, el que passa que aquests pobles potser és això, no? Vull dir, està el poble molt dispers i tal, i has d'anar doncs, a parlar amb la gent. Has de parlar amb la gent i ja en tenen ganes, però també ens han col·laborat molt amb el vot anticipat, la gent gran sobretot que no es poden moure o que ho tenen més complicat, ens han participat molt i han volgut votar i han set, i això també ens hi ha ajudat molt. Vam fer uns 37 o 38 vots anticipats de les masies dispersades i això també ha set un bon puntal, no?, per ajudar.